Bon dia, poble. Com esteu avui divendres? Reflexió d'avui. El tema del finançament singular per Catalunya. És que no hauríem de demanar el finançament singular de res. Perquè l'únic que el tindrà és el País Basc i Navarra. És a dir, nosaltres estem discriminats dins de l'imperi nacional espanyol, no només econòmicament, sinó que som súbdits de segona. Després, això que ens volen perdonar una deuta de 15.000 milions, no s'ha de demanar que ens la perdonin. Perquè això és donar molta teca, molta, als partits polítics nacionals espanyols i els seus mitjans de comunicació. Què ens passa? Que els nostres polítics necessiten estar a dalt tot el dia per demostrar-nos que estan aquí i estan fent coses. I nosaltres no hem entès que els nostres polítics o els polítics nostrats o els que parlen català, que és molt diferent, no estan treballant per nosaltres, estan treballant per l'estat espanyol, perquè això és donar carn a l'estat nacional espanyol i als seus mitjans de comunicació. És inflar la mala hòstia vers Catalunya. Per tant, no cal demanar finançament de res ni que ens paguin res. L'únic que hauríem sí d'aconseguir, no demanar, aconseguir, és que cada any, l'estat espanyol no se salti la llei més important que hi ha a tot l'estat, que és la llei dels pressupostos de l'estat nacional espanyol. Resulta que hi ha comunitats que reben més diners i Catalunya sempre en rep menys del que hi ha pressupostat i previst per llei. És a dir, l'estat espanyol salta la llei. Però resulta que els polítics que parlen català, això, ho expliquen i tal, però no. Escolteu una cosa. Cada any l'estat espanyol funciona gràcies als vots dels catalans, dels polítics catalans. Per tant, els polítics catalans són còmplices, sí o sí, d'aquell lladronici de l'estat nacional vers Catalunya. Punt. No hi ha res més, no hi ha excusa, no es pot parlar ni discutir, no, ja està. Ara bé, per què fem presidents sempre a Madrid socialistes en aquest cas? Alguna vegada el PP, però en aquest cas socialistes. Per què els votem els pressupostos que ens enganyen cada any, que se'ls salten cada any, els que et demanen després a tu que tu no te'ls saltis? És a dir, tothom es pot saltar la llei menys nosaltres. Com canviar els jutges del Tribunal Constitucional, de JUE. Resulta que abans de canviar els jutges absolven o diuen que el tema Coldo ja no... Això ja s'ha mort. Bé, la gràcia de tot això de la reflexió d'avui és que l'estat nacional es salta cada any la llei principal de l'estat espanyol, que és la llei dels pressupostos. Vers Catalunya tenim dèficit i ara diuen que ens perdonen uns milers de milions. No hi caiguem a la trampa. Els còmplices són els nostres polítics, els que votem nosaltres cada any. Dit això, què se'ls escapa? I què estan esperant per fer president a l'illa? Estan fent moltes enquestes, perquè van perduts amb la Oriols. Resulta que aquesta nana se'ls ha escapat i tenen por que la meitat de la gent que no va anar a votar, com jo, que no vam anar a votar, ara la votem amb ella, que és l'única opció digna que ens queda. Veu veure el Rull? Aquest sí que és cabron.
el Rull, el president del Parlament de Catalunya, nou i flamant, que és aquest paio. Aquest paio no el coneixeu, jo el conec bastant bé, aquest paio. El conec de fa molts anys, de quan era una canalla. Personalment. El conec personalment! I no ha pencat mai en sa puta vida! Ho heu entès, això? Bé. Com que el conec, em permeto dir-ho. Vosaltres no, però jo el conec. Rull, Turull, tot això ho conec, Doncs són gent que han viscut sempre de la política, són molt camaleons, són bons polítics i s'adapten de seguida a el que toca a cada moment. Dit això, si veu sentir el president Rull del Parlament de Catalunya, li va fotre un estirabot a l'Orriols, sense venir a compte, no tocava. La va cagar, vale? Bueno, escolteu, la reflexió d'avui és que ni cas a un finançament especial per Catalunya, ni cas que ens perdonaran el deute, perquè tot això és mentida, i això és fer bullir l'olla per part dels polítics catalans. Bé, m'allargo massa avui. Visca Catalunya lliure, companys.